Les 40 setmanes de la transformació de Hara. Quarta setmana. Una actitud amable cap a un mateix. Després de les primeres setmanes de pràctica, Hara va començar a notar una sensació de calma que anava més enllà de les tècniques apreses. La mentoria d'atenció plena no només li oferia eines per gestionar el dia a dia, sinó que li obria un espai per explorar qui era realment sota la seva energia frenètica. Però aquella setmana, quan Laia va anunciar el tema de la sessió, una actitud amable cap a un mateix, Hara va sentir un pessic d'incomoditat. Per què hauria de centrar-me en això? Va pensar. Sempre havia estat una persona segura d'ella mateixa, optimista i forta. Si alguna cosa no sortia bé, no era res més que una petita pedra en el camí cap a la següent aventura. La seva actitud, des de petita, havia estat de mirar cap endavant, mantenir-se positiva i no donar-li massa voltes als errors o moments difícils. Per què, doncs, fixar-me tant en una actitud amable? Laia va començar parlant sobre com ens parlem a nosaltres mateixos, a nosaltres mateixes, quan cometem errors. Va preguntar a cadascun dels assistents com es tractaven quan alguna cosa no sortia com esperaven. Algunes persones parlaven d'una veu crítica, que deia coses com pot ser tan inútil o mai no ho faràs bé. Hara va sentir una mica d'incòmode reconeixement. Era cert que, tot i el seu optimisme extrem, sovint hi havia una petita veueta que la castigava quan no aconseguia els seus objectius. Hauries d'haver estat més constant, o per què no pots acabar una cosa com ho fa tothom? L'autocrítica no ens ajuda a millorar, només ens paralitza i ens crea un sentiment de fracàs continu, va dir Laia. La pràctica d'avui és aprendre a tractar-nos amb la mateixa compassió que oferiríem a un amic estimat. Durant la pràctica d'atenció plena guiada, Laia els va demanar que pensessin en una situació recent on se sentissin decebuts amb ells mateixos. Hara va pensar en una excursió que havia organitzat la setmana anterior. Havia planejat una ruta complexa i, amb el seu entusiasme, va sobreestimar les capacitats d'una de les clientes, una noia gran que acabava esgotada, i li va recriminar per haver-lo portat per camins massa difícils. En aquell moment, Hara es va sentir malament, però va reaccionar de manera automàtica. Va demanar disculpes ràpidament i va intentar animar la situació amb el seu bon humor habitual. No obstant això, aquell petit incident li havia deixat una espina. Una part d'ella es repetia: «Com pot ser tan irresponsable? Això no et fa una bona guia». Mentre estava asseguda en silenci, Hara va notar com la tensió s'instal·lava a les seves espatlles només de recordar-ho. Laia els va guiar a posar una mà al pit i una altra a l'estómac. Un gest simple però poderós. Imaginem com li parlaríem a un amic que està passant per això mateix, va xiuxiuejar Laia amb suavitat. Quines paraules li diríem? Li retrauríem aquest error o li oferiríem comprensió? Les paraules de Laia van fer que Hara s'aturés. Si fos la seva germana Amèlia qui hagués comès l'error, com la tractaria? La resposta va venir immediatament. Li hauria dit que tothom comet errors, que l'important era que ho havia intentat amb bona intenció. Li hauria recordat com els altres membres del grup s'ho van passar d'allò més bé i que, simplement, necessitava aprendre a adaptar-se a les capacitats de cada persona. Amb els ulls encara tancats, va imaginar que aquestes paraules es dirigien a ella mateixa. És normal, Hara. Només estaves intentant crear una bona experiència. El fet que hagis après que pots millorar demostra que estàs creixent com a guia. Per a la seva sorpresa, aquestes paraules van provocar una lleugera relaxació a les seves espatlles. La tensió es va afluixar i va sentir una onada de calidesa.
Per un instant va experimentar una mena de pau. Potser hi havia un altre camí més amable per motivar-se, un camí que no depenia de l'autocrítica constant per forçar-se a ser millor. L'endemà, mentre treballava a la botiga familiar, la seva mare va fer un comentari sobre com havien perdut un client important perquè Hara no havia estat a temps de preparar la campanya de promoció que havien planejat. «Hauries d'organitzar-te millor, Hara», va dir la seva mare amb un to que, tot i que no volia ser dur, va provocar un replegament automàtic dins seu. Normalment, la seva reacció hauria estat fer una broma i marxar a buscar alguna activitat que l'ajudés a esbargir-se, però aquell cop va decidir intentar una cosa nova. Va recordar la pràctica del dia anterior. «És cert», va admetre sense defensar-se. «Potser he fet més coses de les que podia gestionar, però estic aprenent a repartir millor el meu temps. La propera vegada ho faré millor». La seva mare la va mirar amb sorpresa. «Sí, segur que sí», va respondre sense saber ben bé com reaccionar a aquesta nova actitud. Hara es va adonar que, d'alguna manera, tractar-se amb amabilitat la feia més capaç de rebre les crítiques sense la necessitat de fugir o amagar-se. Aquell vespre, mentre s'estirava al llit, va escriure al seu diari: «Avui he après a ser amable amb mi mateixa. No és fàcil, però es nota com una forma d'afluixar una mica la pressió. Potser puc continuar així». Amb el cor més lleuger, Hara va somriure. Cada setmana, el camí de l'atenció plena li mostrava nous racons de la seva ment i del seu cor, i començava a veure que el viatge era molt més profund del que havia imaginat, i, qui sap, potser, després de tot, aquest viatge no anava de canviar qui era, sinó de tornar a descobrir la seva pròpia capacitat de ser. Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencioplena.cat.